Quina sobtosa llum dins cada cos secretament s'enquista i persisteix vibrant com una cosa viva. I aquest intens fred dolcíssim que desvetlla la vella ànima de l'os, d'on ve, per quin camí, descert s'allunya i no retorna. Quin fil d'or subtil s'ergeix les ombres sense inici. Si fou el rar alè d'un déu o fou la pluja, a qui importa? Un sol cop ens és permès de veure i resistir. Tota la nostra vida no és sinó l'oblit d'una imatge. Les seves deixalles lluen contra l'eternitat.